Entitats públiques i privades del Raval han engegat una campanya per combatre les infeccions de transmissió sexual. Es tracta d'ampliar els punts on habitualment els veïns reben gratuïtament material i informació. L'objectiu és fer conèixer als veïns i veïnes del barri que tenen una sèrie de recursos disponibles a la seva mà per poder fer prevenció de malalties de transmissió sexual. La campanya vol arribar al màxim nombre de persones possible, però sobretot a col·lectius que fins ara ha estat difícil de contactar. Les nostres comunitats, moltes vegades, por algunas barreras no acuden a los servicios que realmente necesitan, ¿no? Por muchas veces por tabú, por vergüenza, por muchas cosas, ¿no? Y nuestro intento es llegar a esta población. Algunes de les entitats que col·laboren en aquesta campanya fa anys que fan aquesta tasca informativa. Per això creuen que és important normalitzar certs usos i garantir l'anonimat. Intenta visibilitzar punts on les persones poden trobar preservatius de forma gratuïta i on ningú no els demanarà res. La campanya, que s'allargarà fins al setembre, preveu el repartiment de 100.000 preservatius en aquests punts.